Viatgers al tren. Descobreix la màgia dels viatges en tren i passeja per prop de 200 anys d'història. Trobaràs espais perquè petits i grans s'ho passin d'allò més bé. Deixa't portar per la imaginació i vine amb la família al Museu del Ferrocarril de Catalunya de Vilanova i la Geltrú. Benvingudes i benvinguts. Hola, què tal? Una tarda més. Aquí estem al mig-mig, al magazín d'estiu de Canal Blau. Arriben els tècnics perquè seguíem per aquí la musiqueta del programa i tornem a estar... Ho vam cuinar ràpidament aquesta setmana i tornem a tenir aquí el Dafnis Balduz. Aquí estem, em vas fer una promesa que tindria un mig-mig amb mi, no el tinc enlloc, no, m'has portat unes patates fregides que tampoc em puc endur, tot malament. Això és, els companys són com els dos col·laboradors més habituals del programa, que són el Tafaner, que sempre tenim per aquí. I ens ho poseu aquí, però no ens ho podem emportar, no, és només per festa fotre, no? No, tipo... però tenim alguna bossa por ahí, o sigui, vale, ara allò. I ara anem a fer el mig-mig a Llorenç, sí que anem a fer-lo ara després. Vale, d'acord. Sí. Si tens temps? Sí, sí, jo crec que sí. Estupendo, perfecte. Això de les palmades amb el micro queda molt bé, ara els companys de dir... No, no fotis aquí. Ja, exacte, anem bé. Dafnis, què tal, com estàs? Molt bé, des de l'altre dia, pocs canvis. Pocs canvis, no, no hi ha gaire novetat, no? Bé, podria haver sigut, però no. Clar, tot en ordre. Molt bé, doncs l'altre dia ens vam quedar repassant una mica com tota la feina d'aquest any, d'aquesta temporada, i clar, jo pensava, ai, però de què parlem ara? Però hi ha més coses de què parlar, perquè... Hi ha més coses. Repassant una miqueta deia, hi ha més cosetes. Et sembla que agafem... Comentaves allò de com si fos ahir? Sí. Que això sempre fa com il·lusió, no? Perquè sí, al final... sí. A veure, com si fos ahir, entro a fer un personatge que és molt divertit, perquè és un tio bastant peculiar, que no saps exactament per on anirà, quines intencions té... No saps gaire. Comença així com a molt majo, però bueno, va mutant. I, com si fos ahir. Com si fos ahir. Sí. I a més em fa molta il·lusió perquè ho tinc tot amb el Biel Durant, que és amic meu des que teníem 14 anys, o sigui que de cop i volta ha sigut com una mena de casualitat... xulíssima i que està sent molt fàcil entrar, perquè també quan entres en una sèrie que ja porta tant de temps, amb tant bagatge i tal, tu arribes allà que ets una mica un pato en un garatge, no? Clar. És com quan vas a fer un capítol d'una cosa que fa... Anaves a fer un capítol d'Hospital Central i aquells portaven allà 8 anys i tu deies hola. Però quan tens el col·legues treballant-hi, clar, de seguida, o sigui, és molt fàcil incorporar-te i implicar-te amb la història. Clar. I està sent molt divertit, la veritat. Que bé. Ah, o sigui, ja esteu preparant, ja esteu gravant, diguem. Sí, vaig començar a finals de juny i al setembre es comença a emetre. Molt sí. Bé. Vale, que guai. Sí, sí, super. Això per una banda. I també em comentaves Herència. L'Herència. L'Herència. L'Herència és una obra impressionant d'un tio yanqui que es diu Matthew López, que és una funció que s'ha fet al West End de Londres i s'ha fet a Nova York amb un èxit tremendo. A veure si a nosaltres ens va tan bé, sí. Ojalà. Però és una obra molt, molt potent, que fa un repàs de... Bueno, fa com un retrat de tot uns personatges que comparteixen la mateixa cosa, que estan dintre del col·lectiu LGTBIQ+, la majoria gais en aquest cas, homes gais, i d'Occident, i que tenen doncs, tot un tipus d'intríngulis diferents, no? Des de més joves fins a més grans, o sigui, hi ha gent que exerceix la prostitució, gent absolutament rica, completament de dretes, però que forma part del col·lectiu per la seva identitat. En fi, és com una mena de passatge pel món gai occidental molt bèstia i molt autèntic. I, hòstia, és un lujo. És un lujo. És una funció que dura 6 hores. Ara, és la principal particularitat, en té més, però sí. Seria aquesta, no? Són 6 sí. Hores? Són 6 hores de xapa que us fotarem, si veniu. I la farem 2 dies a la setmana, la farem 6 hores seguida. O sigui que viurem allà al Teatre Lliure fins que ens morim. Clar, ja literal. Està. Ja està, és el Teatre Lliure de Montjuïc i les entrades ja estan a la venda. Les entrades estan a la venda, sisplau, compreu-les ja. Sí. Hi ha un repartiment que és memorable, o sigui, Albert Salazar, el Carlos Cuevas, el Carles Martínez, la Teresa Lozano, l'Abel Folk, bueno, no ho sé, som 14 sí, o 15 sí. Ara. No? El Ricard però... Boyle, que és amic meu també, que ho fa molt sisplau, bé. Sisplau, sí. El Ricard Boyle, sí, correcte. Sí. No, és un repartiment meravellós.
i amb moltes ganes de poder-la fer, de tocar tot aquell material, perquè és xulíssim. Clar, tens una mica la por de dir, hòstia, s'ha fet en diferents llocs del món, que és un, vull dir, Western i Broadway, sí, no? Sí, que és com, vale, la cuna del teatre, i ara la portem aquí a Barcelona, el primer cop que es fa a Espanya, i a veure, a Madrid no s'ha fet, i a veure si ens queda mona. Sí. Ho dirigeix el Josep Maria Mestres, sí, que bueno, sempre és garantia. És un seguro. Sí, sí, sí. Sempre és garantia de rigor i de... I vaja. Sí, sí. De saber fer. És que combina la cosa aquesta gran, monumental, més comercial, amb també una cosa que sap explicar discursos. Ara ja ens estem posant aquí, això és un programa de teatre, eh? Bueno. Però, o sigui, sap explicar discursos i entrar en profunditat en coses que són molt fàcils de veure, sí, i que tenen un resultat molt, molt fi. Sí, bueno, que... ell és un tio que, el Mestres, és una persona que ha fet absolutament de tot. Bueno, va dirigir l'Oreneta, després va dirigir els Watson, després pel mig va dirigir... Ara clar, dirigit... que ja has estat en, sí, en les tres, clar. Sí, sí. Sí, sí, he treballat amb ell tres cops, seran aquests, sí, sí, aquests tres. Però de cop fa comèdies, pel mig va fer Els Conqueridors, és a dir, és un tio que toca tots els pals i que sap molt bé de què parla. És un home que, bueno, que en sap molt, de teatre. Llavors, treballar amb ell és un luxe, perquè és un aprenentatge sempre, no? I mola molt també en aquesta funció que siguem generacions tan diferents. Clar. Hi ha gent molt jove, el Marc Soler, que és un actorazo, sí, joveníssim, 20 anys. 25, sí, potser... Va. I fins a la Teresa Lozano, no? Que és com, i som, estem tots per allà fotuts, i poder veure com treballa l'un, com treballa l'altre, serà segur molt, molt gratificant. A mi és de les coses que més m'agrada sempre, que és un ofici que barreja molt les generacions. Clar. I és molt enriquidor. Això s'estrena al febrer. Això s'estrena al febrer del 2025. Sí, que començareu a assajar si, al setembre. Si som vius, sí, si encara sí, sí, hi som, si encara hi som, mai se sap. Sí. Estrenarem al febrer. Si sí, comencem assajos al desembre. Al desembre, perfecte. Doncs sí, ens veurem, ens anirem veient pel lliure. Sí, perquè tu estaràs allà fent sí, les tues estrenes al desembre. Jo el 4 de desembre estreno allà al Misantrop. Vols que t'has una mica entrevista? A veure, Àlex Pereira, sí, com estàs? Què tal? Bé, bé, bueno. Sí? Bé, com bé, ho portes, això del Fedoronte en aquesta bé, superproducció? No, a veure, és molt xulo, és molt xulo. Però el millor és que podré coincidir amb el Daphnis allà al lliure. Clar, perquè estarem fent funció a la tarda, suposo, i vosaltres estareu assajant pel matí, o sigui que ens... Nosaltres assajarem a la tarda. Ah, sí, perfecte. Ah, doncs mira. Assajarem allà moltes hores. No sé si ens podrem veure gaire, perquè estarem allà clar, tancats clar, intentant clar, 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 repassar les escenes d'aquesta obra tan curteta. Clar, clar. Aquestes 6 horetes, mitja jornada. 6 horetes, horetes, ja està. Mitja jornada. Pim pam fuego. Molt bé. Després, quan la fotem seguida, estarem 10 hores al teatre. Clar, jo crec que no hi he estat mai tant. Només al Catòlic he estat tantes clar, hores. Clar, exacte. Bueno, clar, exacte. El Catòlic entraves i no sabies mai quan sortiries. No, exacte. Eren uns altres temps. Era altres temps. Eren uns altres temps. Que bé. Doncs, Daphnis, se'ns estan acabant l'estoneta ja d'entrevista. Ja ens feu fora? Bueno, però és que hem tingut dos dies i ja ens jo vull venir més. Ja, doncs venim un altre dia. No, ja estic, em conformo. Vale, sí, perquè no em deixeu emportar-me ni patates ni res. Vine un dia i fem... Però allò... Sí, bueno, vine un dia. Fent una cata de patates, de... Vale. Patates amb orxata, d'acord. Porta àlmax, sisplau. Sí. Gràcies. T'he convençut, t'he convençut. Jolín, Daphnis... Fins aviat. I tant, moltíssimes gràcies. Que vagi bueno, molt bé. Tot ja, entrades a la venda. Això, la sèrie al setembre, vull dir, sí, tot activadíssim. Tot ja activat, sisplau, compreu per Pols de Diamant, primer que la fem a l'octubre a la Villarroel, després l'Herència al Lliure al febrer. Mireu la tele, aneu al cine... Només em falta escriure un llibre, que de moment no ho he bueno, fet, no patiu. Quan el tinguis ens avises. Vale, perfecte, faré, sí, molt bé. Gràcies. Daphnis, moltíssimes gràcies. Fins ara. Doncs passem a la secció amb el Marc i després continuem aquí al mig-mig i ens acomiadem ja d'aquest espai fantàstic del Museu del Ferrocarril. A reveure, moltíssimes gràcies. Fins ara. A reveure, no, fins ara. Què passa, canalla? Com esteu, domingueros? Com va l'estiu? Res, que ja sabeu que si apareix aquest geto a Canal Blau és per recomanar-vos música i videoclips i més de gent d'aquí de la zona. Avui em posaré una miqueta vintage perquè vull parlar d'una de les meves bandes preferides, són els Tokyo Sex Destruction, amb aquest accent que tinc jo del barri de la Sardana. Bé, és una banda que més val que l'escolteu, poques coses puc dir, són dels més internacionals, han fet gires per tot el món i rei, també hi toca gent fantàstica, són els Tokyo Sex Destruction i us posaré una cançó que es diu Top and Love, d'un realitzador, el videoclip és d'un realitzador vilanoví que ja ha sortit més d'una vegada, que és el Jan Latosek, i espero que el gaudiu. No només que el gaudiu, sinó que també que el veieu. Vinga, va, Tokyo Sex Destruction, Dope and Love. Double up, so all the things are
Bueno, bueno, bueno. Aquí estem. Avui em toca fer el paper de revisor i anar passant per totes les persones que tindrem en aquest 30 algo de l'any 1950. He estudiat. No, és broma, m'ho acaben d'explicar l'equip fantàstic que tenim aquí al Museu del Ferrocarril, que, com sabeu, hem estat aquí tota una setmana coneixent aquestes instal·lacions fantàstiques, parlant amb la gent que s'encarrega de gestionar això, però al final, darrere de totes aquestes coses que hem vist, d'aquest mastodonte que és el Museu del Ferrocarril, d'aquest transatlàntic, estic exagerant una mica potser, però realment és un museu molt gran, molt interessant i amb moltes coses per conèixer, i darrere de totes aquestes coses hi ha les persones de l'equip que ho fan possible. I avui, doncs mireu, aquí, casualment en aquest tren, i tenim la Cèlia. Hola Cèlia, què tal, com estàs? Hola, molt bé. Benvinguda. Moltes gràcies. Bueno, benvinguts, o sigui, som nosaltres els que hem vingut, però de fet... Sí, sí, us estàvem esperant. Que bé, i nosaltres estàvem esperant poder venir cap aquí. I també tenim el Francesc. Què tal, Francesc? Com estàs? Encantat de que estigueu aquí. Visitant el nostre museu. Que bé, bé, nosaltres encantadíssim. Ja començo a fer aquestes coses meves del micro que poso i no poso. Us voleu presentar una miqueta? Què feu? Quina és la vostra tasca aquí dintre el museu, dintre l'equip? Mira, jo estic en el Departament d'Educació i porto activitats i públics. I en principi seria l'organització de totes les activitats que fem durant tot l'any i... tant com a públic general com a per a escoles. Déu-n'hi-do, que m'imagino que no és poca feina. I tu, Francesc, quina és la teva feina? Jo estic juntament amb la Cèlia al Departament d'Educació i Comunicació i doncs bé, ens encarreguem de tot el que ve a ser el programa educatiu i a la projecció del museu, no? Les xarxes, la comunicació i tot el que ve a veure doncs, la promoció de les nostres activitats i la nostra oferta. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Vull dir... Déu-n'hi-do, quines feinades. Ara, comencem amb tu, Cèlia, si vols. Ara parlaves d'activitats que es fan durant tot l'any. Quina és la línia que segueixen les activitats o cada quan les programeu? Explica'ns una miqueta com funciona això de les activitats que té el museu a part de la col·lecció. Sí, mira, nosaltres, el nostre target són les famílies. Aleshores, el que serien les activitats de cap de setmana van destinades a les famílies. Però de setembre fins al juny, entre setmana ens visiten moltes escoles. Per això tenim un programa educatiu, que després us explicarà si vols una miqueta al francès en què consisteix. Els caps de setmana o els dies festius fem activitats per adults i per nens. I de cara a l'estiu, aquest estiu hem programat unes activitats que són per casals. Els casals d'estiu els agrada també sortir del seu campus i fer alguna activitat fora de lo que seria aquest espai, no? I nosaltres oferim dues activitats tant per nens de 3 a 7 anys com de 8 a 14. I és una novetat d'aquest any. A més, de cara a, pues això, a lo que et deia de l'estiu, hem fet com unes innovacions que seria el bitllet d'entrada al museu més el trenet turístic, que és una entrada que et permet entrar aquí al museu, visitar tots els espais i després fer un recorregut per Vilanova, en el trenet que hi ha just davant de l'estació. Això seria una de les activitats innovadores i l'altra seria els dissabtes a la fresca. Vam pensar que un espai com el museu podria ser molt interessant perquè és un espai singular per escoltar música en viu i prendre una copa. Aleshores, els dissabtes del mes de juliol, de 8 a 11 de la nit, tindrem música en viu i el museu convida amb una copa de cava. I el preu de l'entrada serien de 10 euros. Les entrades, tant com per al trenet com per als dissabtes a la fresca, es poden comprar també per internet, a la nostra pàgina web, museudelferrocarril.org. A part d'aquestes activitats innovadores, nosaltres també tenim un espai molt dedicat a lo que serien els infants, un parc infantil. Properament modificarem, ampliarem el nostre parc infantil amb un trenet que està adaptat i just el que és a l'espai que és cobert i a l'espai de parc infantil és ideal per la canalla i per les famílies. Moltes vegades es pensa que bueno, has vingut al Museu del Ferrocarril i ja el coneixes, però és una opció, sobretot per als vilanovins, que poden venir cada vegada que vulguin. I tenim un carnet, que és el Club d'Amics, que és una manera interessant de poder venir cada dia i té un preu molt econòmic. Tots els preus, totes les activitats i horaris estan ficats dins de la nostra web. Que bé, Cèlia, no sé, ha sigut un repàs
extraordinari, realment, o sigui, felicitats, perquè això, vull dir, ho portes, però vamos, de pe a pa. És el dia a dia del museu. Nosaltres constantment estem... penso una cosa, nosaltres l'any passat vam tancar amb 40.000 visitants. Va ser el nostre rècord, però nosaltres tenim ara el llistó molt alt i volem que vingui més gent al museu, gent que no la coneix i gent que ha vingut, però que els hi podem oferir moltes coses. Doncs a veure si des d'aquí, des del mig de Canal Blau, podem ajudar una mica que això cada cop sigui més possible. Ara, Francesc, que tot tenim per aquí. Ara ens parlava de tot això de la part educativa relacionada amb el museu. Com funciona això? Bé, doncs el nostre programa educatiu està enfocat per les etapes més baixes, és a dir, per infantil, passant per primària fins a secundària, i està enfocat doncs, a acostar el que ve a ser el ferrocarril a les diferents etapes, no? Poder fer d'un sistema ferroviari complex una cosa atractiva i entenedora, en la qual els nostres visitants puguin comprendre la història des del primer tren que va circular per la península Ibèrica, la Mataró, fins a les unitats més modernes, com poden ser l'Abril, que tenim la maqueta just aquí en exposició. Bé, parlant del programa educatiu, nosaltres, com hem dit, ens enfoquem a totes les edats. Tenim activitats adreçades a infantil, en les quals tenim un personatge que és proper i que a través de les seves històries poden conèixer les diferents locomotores i els diferents trens que tenim aquí en el museu. I també, passant per primària, sobretot, hi ha una activitat que a mi m'agrada molt explicar, no? Que es tracta d'Imaginatren, en la qual les escoles, sobretot de cicle superior i de l'ESO, doncs coneixen el que ve a ser la progressió de la història ferroviària a través doncs, de les millores que han anat aportant els enginyers en el ferrocarril. No? I després d'haver fet doncs, tota aquesta visita, en la qual s'aprèn com funcionen les locomotores de vapor, les locomotores dièsel i les locomotores elèctriques, es fa un taller en el qual els alumnes doncs, poden construir el seu propi tren per grups i explicar amb els seus companys doncs, com creuen ells que han construït el tren més sostenible i adaptat a les necessitats del segle XXI, després de comprendre tot el que ve a ser aquesta progressió. No? I parlant de noves activitats, aquest any doncs, inaugurem una que serà molt interessant, amb la UPC en combinació i amb Rodalies, en la qual va adreçada a batxillerat i a cicles formatius i es tractarà d'una immersió dintre del ferrocarril. No? Perquè de què es tracta? Doncs els estudiants podran fer un viatge fins al museu, sobretot està enfocat a la línia R2, tant R2 Sud com R2 Nord, i en la qual fan un viatge en tren, arriben al museu i poden veure doncs, aquesta progressió, però des d'un enfocament més tècnic i doncs, pensat perquè puguin comprendre com l'enginyeria ha solventat doncs, totes les necessitats que tenia el ferrocarril, no? Però d'una manera més tècnica. I després, quan han vist tota aquesta progressió, es dirigeixen al laboratori de motors de l'UPC, que la tenim just aquí al costat, són els nostres veïns, i veuen doncs, com funciona una locomotora elèctrica i fan aquesta pràctica al laboratori de motors. No? També, parlant de l'UPC, nosaltres al museu portem anys col·laborant amb la universitat i, per exemple, aquest any, amb el programa EPS, que el museu doncs, hi porta col·laborant temps, he tutoritzat un projecte en el qual han digitalitzat el simulador de conducció ferroviària que tenim, un model 3D, que tothom, els espectadors, poden comprovar des de casa seva i poden veure doncs, com funciona el simulador, quins són els seus elements i com funciona. No? Des del vostre mòbil doncs, hi podeu accedir. Si accediu a la pàgina web del museu, trobareu la notícia enllaçada cap al model en 3D. I bé, ja que estem parlant de xarxes i de la web, doncs dir-vos que també tenim una newsletter, un butlletí, que traiem de manera mensual i que si us voleu apuntar, doncs simplement heu de venir al museu a dir-ho o consultar-ho amb el correu de comunicació @museudelferrocarril.cat. Dieu que us voleu unir al butlletí i rebreu mensualment les nostres notícies. No? Després, a xarxes, com no, anem penjant tota l'actualitat, totes les activitats que anem fent. Ens podeu seguir amb mferrocarril.cat, tant a Twitter com a Instagram. També tenim Facebook i LinkedIn. Francesc, déu-n'hi-do, és que no us he hagut de preguntar res. Jo feia que passava aquí com el revisor, els dos porteu el bitllet, o sigui que està perfecte. Com ho hem fet venir bé aquí, eh? Vale, doncs, Francesc Cèlia, moltíssimes gràcies. Ara seguim caminant per aquest tren una miqueta. A veure qui més trobem. Hombre, hola, què tal? Que ets la Vicky Ruiz. Vicky Ruiz, sí, exacte. Què tal, Vicky, com estàs? Molt bé. I quina és la teva tasca dintre l'equip del museu? Jo porto l'àrea d'operacions i també la comercialització dels espais i també porto el grup de voluntaris.
Vale, soc l'enllaç entre el museu i el grup de voluntaris. Vam poder conèixer el grup de voluntaris. Déu-n'hi-do, és fantàstic tenir-ho aquí. Fantàstica. Bueno, ara mateix no sé si ho han dit, si ho van dir el dia que els veu entrevistar, però ells ara mateix estan en un projecte que és un castellet d'electrificació. No sé si us ho van dir, però bueno, estan fent una tasca impressionant perquè estan canviant tota la fusteria del castellet, estan fent una tasca de restauració impressionant i aquest castellet tenim intencions de que s'inauguri ara a l'octubre, per la tardor, vale, octubre, novembre. I després estan en un altre projecte també molt maco, que és fer un recorregut d'un trenet de 5 polzades. Vale, que estarà aquí a la plaça que, bueno, que hi ha aquí just al costat de la nau gran, on estem ara, i serà un recorregut, ara no sé dir-te de quants metres, però bueno, és un recorregut semblant, una mica semblant al que hi ha a Riba-roges, però bueno, un trenet de 5 polzades, petitonet, perquè els nens i les famílies es puguin pujar. De moment tenen fetes les vies, no hi ha res més, i bueno, ja el projecte està en marxa. Déu-n'hi-do, o sigui que pintant uns mesos mogudets amb això. Sí, mogudets. Que bé. També amb la part comercial. Vale, en quant a la part comercial, bueno, per nosaltres és molt important posar en valor les nostres instal·lacions. Tenim una nau panoràmica en la que es fan tot tipus d'actes, tant exposicions temporals com conferències, presentacions de llibres, festes d'aniversari i per destacar algunes activitats o actes que s'han fet el dia 4 de març, des d'aquí, des del museu, es va retransmetre en directe el programa de Ràdio Nacional d'Espanya No és un dia qualquiera, i després, més endavant, també va haver-hi l'exposició del Cirex, del grup català del Cirex, vale, que van estar aquí fins al 2 de juny, i presentacions de llibres i de tot. I ara a l'octubre també farem la celebració del 15è aniversari del màster ferroviari, un màster pioner aquí a Vilanova, i bueno, junt amb la UPC, i tots ho celebrarem aquí el 15è aniversari. Que bé, doncs escolta Vicky, estarem superatents per veure totes aquestes novetats que expliques i com segueix aquest dia a dia. Moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Que bé, doncs i ara seguim en aquest tren del coneixement, no? Aquí aquest talgo del Museu del Ferrocarril, i ens queda per entrevistar, per preguntar una de les últimes potes d'aquest equip, que seria... Ai, mira, el tenim per aquí. Dani, què tal, com estàs? Hola, bon dia, què tal? Bé, molt bé, encantadíssims d'estar aquí amb tu. Què tal les vistes des d'aquí? Fenomenals. És una cosa que heu de descobrir. I tant, convidem a tothom a venir aquí al Museu del Ferrocarril a descobrir-ho. Dani, quina és la teva feina dintre del museu? Quina seria? Bé, jo estic al Departament d'Administració, Comercial i Operacions, i m'encarrego una mica de tot el que anomenem ara el back office, no? Tota la gestió interna. I portem tota la gestió... El meu client és intern, per dir-ho així. Vale. I clar, és una tasca de molta complexitat, m'imagino, perquè al final aquest museu, amb tot el que té... Sí, és una tasca de no parar. Hi ha moltes activitats en marxa i nosaltres la nostra funció és donar suport perquè tot es pugui desenvolupar de la manera més suau i més fluida possible. Que bé, i clar, ara estem en temporada d'estiu... Pot semblar que és una època d'una mica menys feina. És així o no? Fins i tot a l'estiu aquí... Perquè, clar, al final és una època on venen moltíssims visitants fora una mica potser del visitant habitual, que són les escoles, no? Potser és aquell moment... No sé, explica'ns-ho tu una mica, això. Aquí al museu feina en tenim tot l'any. És a dir, que és veritat que segons l'època tenim un perfil diferent. Durant el curs escolar són visites escolars, però ara ve l'estiu i també tenim... molt de moviment, també estem amb totes les coses que han explicat els meus companys, no? Totes les activitats, les propostes que fem per poder gaudir del museu amb amb música i amb aperitius i amb... És una altra proposta que oferim als nostres visitants. Clar, Dani, moltíssimes gràcies, perquè, no sé, vull dir, ens heu tractat superbé, la mar de bé aquí, no sé si quedava alguna cosa per... Permet, sí, m'agradaria explicar-te, perquè tinc algunes cosetes que m'agradaria compartir amb vosaltres i que crec que són molt interessants. Nosaltres, un dels nostres valors és la millora contínua i també la vocació de servei als nostres visitants, perquè ens agrada facilitar-los la vida. Aleshores, tenim un parell de novetats que penso que són prou importants,
i que us volem explicar. Una seria la venda online d'entrades i l'altra la botiga online. Aleshores, la venda online, bueno, fins ara les entrades es compraven, com sempre, vens al museu, a les taquilles del vestíbul, pots adquirir les entrades i fas la visita. Sabem que hi havia alguns visitants que trobaven a faltar la possibilitat de fer les compres amb antelació. Sabem que hi ha gent que necessita reservar i planificar. Aleshores, també nosaltres volem donar aquest servei a aquelles persones que ho necessitin. Aleshores, simplement entrant a la nostra web, www.museudelferrocarril.org, a la part superior hi ha l'enllaç per accedir a la botiga online. Allà hi ha diferents opcions. Les opcions clàssiques, de comprar les entrades amb descompte o sense descompte, i després un parell de cosetes que m'agradaria destacar. Una d'elles és el bitllet combinat, que encetem aquest any en col·laboració amb l'Ajuntament de Vilanova i que permet fer una visita al nostre museu i, a més, descobrir la ciutat de Vilanova amb el trenet turístic. Vale? L'altra opció és el que a nosaltres ens agrada anomenar els amics del museu, que són els socis, que es fan a canvi d'una quota anual, doncs poden gaudir d'una sèrie d'avantatges, com ara descomptes en els articles de la botiga o visites il·limitades al museu. Vale? Després, l'altra novetat, la botiga online, que en realitat no és tan novetat perquè ja funcionava des de feia temps, però que hem volgut rellençar i impulsar. Aleshores, tenim un catàleg que incorpora més de gairebé 100 articles i amb el qual doncs, volem arribar a tot el nostre públic. Sabem que tenim un públic que abarca des del 0 als 99 anys i que, bueno, llavors, per cobrir totes aquestes sensibilitats i aquestes diferents edats, doncs, tenim des de joguines i llibres infantils pels més menuts, passant per reproduccions en miniatura d'elements ferroviaris, i també tenim, com no, publicacions de l'àmbit ferroviari, revistes, llibres, alguns més divulgatius, altres més tècnics, perquè sabem que hi ha una mica de tot en aquest món. Vale? Tant la botiga com la venda online d'entrades, doncs, evidentment, gaudeixen de totes les avantatges d'internet, no? La comoditat, la flexibilitat, la rapidesa, el fet de poder comprar les entrades en qualsevol moment, des de qualsevol lloc, fent servir la tablet, el mòbil, l'ordinador, i, evidentment, doncs, amb totes les garanties de seguretat per protegir les dades personals i bancàries. Vale? Aleshores, bueno, aquestes dues novetats penso que són prou importants perquè també doncs, bueno, ens situen en aquest procés que nosaltres volem continuar de millora i de digitalització i d'oferir un servei que arribi a tota la gent que vulgui visitar Vilanova i es vulgui apropar al nostre museu. Que bé, al final és això, són eines que apropen el museu a tothom. Dani, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Un plaer estar aquí en aquest tren amb tu. Torneu quan vulgueu. Perfecte, doncs així ho farem. Res més, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest mig d'avui i ens acomiadem ja d'aquí del Museu del Ferrocarril amb aquest equip fantàstic que ens ha acollit la mar de bé aquesta setmana. Ens veiem la setmana que ve en un nou espai. Moltíssimes gràcies a tothom. A reveure.